Intenta explicar. I diu així. On aniran a parar les meves passes? On aniran al final d'aquest viatge? Quin buidarà les pedres de les butxaques? Què passarà amb el que quedi del meu equipatge? On aniran els records que tinc dins del cap? Les olors, les imatges, tot el que he pensat. El que he intentat entendre i no n'he estat capaç. El que he vist, el que he dit i el que he callat. Els meus moments de glòria i els meus fracassos. Tot el que hauria volgut, però no ha passat. La plena felicitat en moments escassos. Tot el que he realitzat i el que només el meu cap, el meu cor, les meves ferides. Aquestes mans, aquests ulls i aquest amor. Els meus peus, el camí i la meva motxilla. La meva veu, aquesta cançó i tot el que jo sóc. Llançarà el menjar de la nevera.
qui llegirà el meu diari, l'últim que he escrit. Les quatre coses que he après i les que no hi ha manera. Qui traurà el punt del llibre? De la tauleta de nit.